10 minuts pensant en veu alta. Avui anem a parlar dels xicotets detalls i era un vídeo que no sabia si fer ara mateixa perquè literalment estic en el saló en mi batamanta, que aneu a veure molt per aquests vídeos, un gra que m'ha explotat, en fi, tot mal, i me'n vaig al metge en no res. A banda, hauria estar treballant perquè tinc molt de treball que entregar i demà me'n vaig a la neu, però bueno, no passa res. Crec que era un vídeo important de gravar i a més crec que és molt important parar-se 10 minuts al dia a dir el que penses. I és una cosa que ahir me va passar i volia fer este vídeo des d'ahir i no trobava el moment i he dit, para, o sigui, no seguis que estàs treballant, para, 10 minuts, després tindràs 20 minuts més fins que m'arreglem, fins anar al metge i ja està, i no passa res. I el que no sé faig ara, doncs aquesta vesprada. La qüestió, per què vull parlar tant dels xicotets detalls? Este vídeo va 100% per al meu germà, ¿vale? Vosaltres veieu els vídeos un poc en retard, és a dir, aquests vídeos segurament el veureu quan, jo què sé, en un mes, ¿vale? I jo, en canvi, l'estic gravant el dia després d'haver publicat el primer episodi que vosaltres heu vist, per a que vos faciu una idea pues, de la diferència de temps, no? La qüestió és que ahir vaig publicar el primer episodi i me va cridar el meu germà, bueno, abans d'ahir, però ell se'l va escoltar ahir, vale? I això, estem parlant i de sobte me diu que he escoltat el teu episodi, no sé què, està superguai i tal, i m'ha fet una il·lusió que vaig dir, hòstia, que heavy, no? Que a lo millor me faig més il·lusió això que fa 2 mesos en Nadal, quan a lo millor me van regalar X cosa que me feia molta il·lusió, no? Però és com, a vegades, un xicotet detall de que se paren a veure una cosa teua. Ja no que se paren a veure-la perquè a lo millor no t'enteres, sinó l'escriure't i dir-te he vist això, que guai, no? O quan tu li dius a algú, tinc examen demà, i al dia següent te pregunta, ei, què tal t'ha anat l'examen, no? No sé, són coses super xicotetes que moltes vegades ens centrem tant en buah, vaig a regalar macrocoses, lo més car, lo més gran, lo més, jo que sé, que donen enveja, que no sé què, i a lo millor realment el que més il·lusió fa és passar una vesprada en un lloc especial o anar a un parc literal i menjar pipes i parlar de la vida i preguntar-li com estàs a aquesta persona que fa temps que no veus, no? I crec que vivim en un món actualment molt, no sé si la paraula està ben dita, però com instagrameable, no? O sigui, anem a restaurants que pots treure-li foto al plat i publicar-lo. Anem a llocs on te pots demanar un batut i lo guai és fer una foto del batut i publicar que t'has comprat aquest batut. Anem a, jo què sé, un viatge i no el disfrutem, sinó que estem en la necessitat de publicar. Estic en Bali, estic en Tailàndia, estic en no sé què, no? I realment, com que no aprofitem aquest temps a aquests llocs. I me pareix com molt trist perquè al final, per exemple, en el meu poble hi ha una pizzeria que es diu La Pinocho, que a mi me flipa, o sigui, m'encanta i, o sigui, no vaig a dir que no és instagramable perquè també ho és, però no busquen ser instagrameables. Ells porten fent el menjar aixina i els plats i la forma de ser i de servir i de tal des del primer moment que van començar, no?, en el projecte. I també crec que és el que es fa tan meravellosos, per dir-ho així, com que els fa tan propers i és aquesta naturalitat o, pues, tio, que al final tu en ta casa quan te fas un pla de pasta no comences a ficar-li, ai, ara un decoraet, vaig a dibuixar a ser una floreta o no sé què, no, tio, tu te fas la teua pasta, agafes lo que siga, fas aixina, pum, i te fiques la pasta al plat i prou. I si eres com jo que no vols rentar plats, pilles la sartén o on hagis fet la pasta i ho menges d'ahir directament. I què passa? O sigui, què passa? No sé, és com que ens hem centrat tant en allò que podem publicar, en regalar algo que puga fer-li una foto, no? Me'n vaig a la neu i el primer que pense és vaig a fer una foto, me'n vaig a no sé què, i està clar que n'hi ha gent que ens dediquem a això i hem de compartir la nostra vida, no? Però jo penso que n'hi ha coses que no hi ha per què compartir, i sóc la primera que, bueno, en Nadal ho vaig dir, no anava a compartir els meus regals de Nadal, perquè al final també pense que és un poc, no vaig a dir roïn, però com que pots fer sentir mal a algú, perquè al final a lo millor l'economia de la meva família no és la mateixa que de la persona que tinc al costat, i per a mi això és una fucking merda, vull dir-te,
crec que és una merda. Jo, per exemple, m'he vist ara un vídeo de Bonbon Rage, és una persona que adore, que fa contingut a YouTube, a Instagram i a tots els llocs, i m'agrada molt perquè és molt natural, però és veritat que tots els anys fa el vídeo dels regals de Nadal, i és una persona que té molta pasta, i tu veus que ella té tot el saló ple de regals, i tu dius, per què realment necessites compartir este vídeo, no? Quan n'hi haurà molta gent que t'estarà mirant, que potser ni tan sols té un regal, o ni tan sols pot passar el seu temps en família, que no vol dir que no puedes compartir allò de... O sigui, és com si me dieu, no, però és que entonces tu no pots compartir una foto amb ton pare per si la persona que tens al costat no té pare, o son pare se va morir. Joder, no és el mateix, ¿vale? Perquè crec que al final pues les situacions passen i lo que siga, no? Però al final l'economia, pues n'hi ha gent que té una flor en el cul o que simplement la seva família ja tenia pasta o que s'ho han currat i tenen pasta, però vivim actualment en unes situacions en les que tu pots tindre una carrera boníssima, pots tindre unes notazes i no tindre treball. I és una putada que anem compartint tant, i l'únic que ens importa és que la gent vegi el que tenim, que la gent vegi el que ens han donat, que la gent observe que estem vivint una vida de luxe, quan a lo millor això és un dia, no?, que te'n vas de viatge i la resta de dies estàs en ta puta casa, te sents a soles, ningú te pregunta com estàs i ningú te dona un plat de pasta, o quan tu estàs malalt ningú ve a donar-te un caldo, no? Per això, per a mi, realment els detalls xicotets són com els més bonicos. O sigui, ahir Rebe me va dir, podríamos dormir en el salón, que he pensado una idea no sé què, i la seva idea era posar dos cadires i una manta per dalt, no? I fer com un búnquer, per dir-ho així. Què passa? Que no vaig ir perquè la manta no havia calculat que era prou més xicoteta que a lo millor l'espai, o sigui, la manta que necessitàvem, no? I jo li vaig dir, no passa res, o sigui, no passa res perquè per a mi lo guai és que has pensat en fer una cosa diferent, i per a mi simplement el fet d'eixir de l'habitació i dormir així ja és una cosa completament diferent. El fet de, jo què sé, en vegada de mirar la tele en una pantallina, mirar-la així, o en vegada de despertar-me sense llum, despertar-me així que està a la finestra, jolín, pues ja és diferent. Però igual que, no sé, per a mi moltes vegades m'encanta entrenar, m'encanta córrer, sempre faig la mateixa ruta, però potser un dia eixir i dir, pues avui en vegada d'anar per així vaig anar per allà. Hòstia, me plena moltíssim. Me plena perquè veig el sol per un altre lloc, veig altra gent córrer, uns altres camins, descobrisc altres zones, i són coses tan mínimes que no necessites res, perquè és que literalment què necessites? Vale, sí, les deportives, però és una cosa que a lo millor tots tenim, o no dic tots, però unes sabates per anar per ahí. Vull dir-te que al final n'hi ha coses tan senzilles que ens fan tan feliços. Jo, no sé, ahir quan anem a dormir vam apagar la tele i ens vam ficar a mirar TikTok i ens reiem juntes perquè nosaltres mirem TikTok juntes, en plan, el mateix mòbil. I l'idea és que, tio, som tan felices en coses tan simples i jo a vegades me paro a pensar i dic, joder, és que en veritat no són simples, perquè jo un dia, per exemple, en el grup de família vaig dir bon dia i me van contestar tots, ma mare, mon pare i Andreu van dir bon dia. I vaig dir, hòstia, que guai, perquè mai ningú, en plan, no me soleu contestar tots, a lo millor jo dic bon dia i me contesta mon pare, però no me contesta el meu germà. I ese dia vaig ser super feliç, inclús ma mare va passar una foto de Soft, del meu gat, i va dir bon dia també de pare de Soft. I vaig ser tan feliç en una cosa tan simple que no necessites temps, no necessites diners, no necessites res, era simplement contestar al WhatsApp que jo havia enviat dient bon dia. Hòstia, pues és lo del meu germà, me vaig sentir igual, en plan, quan me va dir, escolta't el teu d'esto, tal, joder, pues al final saps que s'ha tirat 10 minuts o menys, perquè jo al final quan escolto els meus vídeos he de dir que es fiquen por dos, perquè sóc una persona que necessita com anar molt més ràpida, no? I a vegades, potser si parlem molt lenta, pues necessito escoltar-ho molt més ràpid. Però, tio, potser s'ha tirat 5 minuts, me da igual. Ha dedicat un temps a mi o s'ha parat a dir, hòstia, a veure com se sent la meva germana, que potser no necessite que vinga i me diga, vos querem aprendre algo? O no necessite que potser vinga i me diga, he pensat que podríem anar al cine. No, potser l'únic que necessitava és que me diguera, he escoltat el teu podcast i m'ha molat. O tio, he vist este vídeo i, buah, que guapo, lo he editat que està. I m'encanta quan, no sé, ara estava fent el seu portfolio i me va parlar un dia i me va dir, tu podries este fin de quan vingues a ajudar-me a fer el meu portfolio? Hòstia, pues això al final vol dir que li mola com jo faig els meus treballs i confia en mi per ajudar-li a fer una cosa important com al final és el portfolio, perquè és la teva manera de vendre't, no? I no m'haig d'enrotllar més perquè crec que podria parlar un muntó ara mateixa,
Però sí que volia com recalcar això, que moltes vegades ens centrem en algo enorme i és un detall tan minúscul el que pot fer feliç a la persona que tens al costat que, no sé, tio, simplement heu d'escoltar-la i potser sols necessita un abraç. I és que no vos costa absolutament res, nada de nada.